Després de molts mesos d'obres i de treballs, ara sí que ja es pot dir que aquest que tinc aquí al meu darrere és el nou parc territorial de Palafrugell, un parc que compta amb més de 10.000 metres quadrats de zona verda i que ara ja està obert al públic. Ja es pot visitar i gaudir d'una de les zones verdes més grans que hi ha actualment a Palafrugell. Es tracta del nou parc territorial situat a l'Avinguda d'Espanya, que s'ha obert al públic aquesta setmana passada i que consta d'un pulmó verd al centre de la població de més de 10.000 metres quadrats. D'aquesta manera es dona per finalitzada l'execució d'unes obres que han creat un espai que fa atractiva l'entrada del poble fins a l'autovia i que al mateix temps actua com a nexe entre el nucli de la vila i la zona rural. El nou parc també és un reclam per la població, incorpora un ampli programa tant lúdic com cultural per totes les edats. Compta amb un ampli i espaiós lloc destinat als jocs infantils i també s'hi troben diferents elements saludables per l'ús de la ciutadania. Pel que fa referència a l'arbrat i la zona de jardí, la proposta ha estat adaptar-se a les noves realitats mediambientals i evitar l'accés d'aigua en el rec. Per aquest motiu s'ha treballat per comptar amb unes espècies que necessiten poca aigua i que l'estalvi hídric sigui considerable. En aquest sentit, també per adaptar-se a les noves realitats mediambientals, a la zona d'aparcament s'hi han instal·lat dos carregadors per vehicles elèctrics, on es podran carregar les bateries de fins a 4 cotxes quan entri en funcionament, de manera que així també s'amplia l'oferta d'aquest servei d'energia sostenible a Palafrugell. L'alcalde del municipi, Juli Fernández, explica que la posada en marxa d'aquest parc territorial el que buscava era fer un Palafrugell més amable i oferir a la ciutadania un espai d'oci i de passeig. Amb aquesta posada en marxa, el que busquen és convertir aquest nou espai en un espai de referència pel municipi. Les obres del nou parc territorial han comptat amb un pressupost aproximat d'1 milió d'euros i s'han executat en menys d'un any.